La campanya d'inundació dels camps d'arròs del Delta de l'Ebre s'ha hagut d'endarrer unes dues setmanes a causa de les pluges de la primavera. Ara que els camps ja estan secs, han pogut entrar les màquines per a preparar-los i demà ja se podran començar a omplir d'aigua. Este mateix divendres, el canal de la dreta de l'Ebre ja ha començat a portar aigua. Els primers camps en inundar serà la zona de l'illa de Riu. Perquè la primavera ha sigut molt plujosa, llavors els camps no han estat inundats molt de temps o enfangats i no han pogut entrar els tractors a nivellar, a fer cordons, a llaurar i a fer les labors habituals per a deixar la terra esponjosa i preparada per a poder que després la sembra sigui efectiva i la germinació sigui bona. La climatologia no ha acompanyat, ha plogut molt als moments de fer les feines i s'ha retrasat tot. I ara, pues claro, l'aigua li costa més portar l'aigua perquè les feines no estan acabades de fer. Però este retras de dues setmanes podria no afectar el gra de l'arròs si fa la calor necessària durant l'estiu. S'atrasarà una mica, però normalment, si l'estiu és calorós, l'arròs avança i la vegetació va més a pressa. I llavors, a vegades, si ara, per exemple, retrasem 20 dies, a lo millor en 10 dies de retras ja haurem recuperat el que és el període vegetatiu de la planta. Però enguany la factura de la llum també ha afectat els regants. La comunitat de la dreta de l'Ebre s'ha vist obligada a buscar solucions per a poder baixar els costos de l'energia. Moltíssim, com a tothom, però clar, com que nosaltres utilitzem per a traure l'aigua dels camps molta energia a base de bombejos, que veníem a gastar sobre 350-400.000 euros a l'any en electricitat, enguany se n'ha anat quasi a 550 o 580. Però així i tot hem aconseguit utilitzar, per exemple, un 10% menys d'energia, i en canvi hem pagat 180.000 euros o 200.000 euros més en preu, en cost. A l'EMI Delta Dret, l'inici de la campanya acabarà entre el 15 i el 16 de maig a la zona de la Ràpita i a l'EMI Delta Esquerra la data prevista per a soltar les aigües és el dimecres 11 de maig i l'operació se farà en una única fase.